Molt bona nit, benvinguts a la 21a gala del Premi BBVA de Teatre. Jo soc en Peyu, per tots aquells que no em coneixeu, pels que em coneixeu també ho soc, que és una cosa ben tonta, però sempre m'agrada explicar-ho. I res, com podeu veure, és una gala un pèl diferent per als motius que tots coneixem, ens hem hagut d'adaptar a la situació, però bueno, estem a les acaballes de tot plegat, esperem, i ens en sortirem. Uns més que altres, segurament, però bueno. A la gent que ens dediquem al teatre i ens ha anat bé. Lo del Covid és una cosa que... Sí, no, de veritat, ens ha anat... No? Hòstia, abans anaves a teatre i només senties que gent que estrossegaven i carmelos amunt i avall, ara no se sent ningú, almenys. Bé. Sí, hi ha gent que s'hi ha mort, fins i tot, que els veus que hi pateixen, que... No, jo no. Gent que diu, ui, s'ha mort de Covid, però no, s'ha mort, pobret, que ha explotat per dintre. Deixeu estrossegar la gent, que han estrossegat sempre. En fi, a veure com acaba tot plegat. Jo cada vegada que surt aquell guarda forestal a donar informació ja tremolo. I un agraïment sincer també al Joan Roura, que és el director dels Premis BBVA. Un aplaudiment per ell. Si et sembla, doncs ja pots dir que ha guanyat el premi, Joan, i així ho enllestim. Sí, ho acabarem ràpid. Mireu, aquesta edició la farem curta perquè per temes de Covid, i el guanyador és... No cal. Farem una mica de teatrillo. Si vols seure aquí parlarem una mica d'aquests premis, que jo me'ls sento una mica meus perquè... De fet, quan la meva trajectòria de monòlegs, que ara fa molts anys que en faig, va començar amb aquests premis, que hi havia una època que donàveu premis a uns monòlegs, no? Bueno, donàvem, jo no dono mai res. Bueno, hi havia una categoria que et podies presentar, i me'n recordo que jo vivia a Barcelona, vaig anar a treure cèntims a Gràcia, al caixer de Caixa Manlleu, i vaig trobar allà un anunci que deia concurs de monòlegs i tal. I el vaig preparar aquella tarda i el vaig presentar perquè l'any demà s'acabava el termini i vaig guanyar. 1.500 eurets i em vaig moblar al pis i ben content. Molt bé. Ara veig que ha ampliat això, Sí, ara ha ampliat 20.000, 20.000 és una altra cosa. Però no per anar a sopar, No? No, 20.000 en gira. Són 20.000 Són 20.000 en gira. En una gira... Per treballar. Perquè, bueno, queda molt bé, però la gent de teatre vol treballar. Bàsicament, és el que volem tots. 21a edició, Sí, anava a dir quina era la pregunta, perquè... No hi havia pregunta. 21a edició és un premi que fa molts anys que dura. Jo, els que som d'Osona, almenys, des que era ben jove que el recordo. Perquè va començar l'any 2001, en aquell moment promogut per Caixa de Manlleu, i va començar sent teatre amateur, va començar sent destinat a companyies amateurs i mica en mica amb els anys, una mica com ha passat a molts professionals del país, o gairebé la majoria, que han començat amb teatre amateur i després et vas professionalitzant, doncs amb el premi ha passat una mica el mateix. I, bueno, a partir del 2011 crec que va ser en el moment, just el moment de la reestructuració de tot el sistema bancari i tal, doncs va passar a ser per companyies professionals. A tot Catalunya. I quan tu et vas presentar encara era Caixa Manlleu, que me'n recordo que se'm feia un de paral·lel que era de monòlegs. Sí, senyor. I va el tio i guanya. Mira, va ser el primer monòleg que vaig fer a la meva vida i n'hem fet el... Veus com serveix per alguna cosa? Sí, home, sí. Bueno, no us els tornaré, els cèntims, ara ja estan gastats. Escolta, com ha anat aquest any, l'edició d'aquest any? S'ha presentat molta gent? Bé, home, tenim un rècord pràcticament, 103 propostes. S'han presentat 103 propostes, tenint en compte el moment que estem vivint tots i la precarietat i que no ens hem pogut reunir durant un any per treballar, etcètera, trobo que és molt bona idea. Home, 103 propostes no són poques, precisament. No. També vol dir moltes coses, vol dir que hi ha molta gent que fa teatre al país i que fa molt bon teatre i que té coses a dir, no? I això és positiu. De les 103, si et sembla, podríem començar per conèixer les 5 finalistes, les 5 que han aconseguit arribar fins aquí i que entre aquestes 5 hi haurà els guanyadors del premi d'aquest any. Som-hi? Som-hi. Vinga. El dimecres 28 d'abril al Teatre Ateneu de Tàrrega s'hi va representar Suicide Notes de Marc Caellas i David G. Torres. Estoy segura de que me vuelvo loca de nuevo. Creo que no puedo pasar por otra de esas espantosas temporadas. No creo que dos personas puedan haber sido más felices
hasta que esta terrible enfermedad apareció. Quiero volver a decirte que te quiero. Nunca me dejaste tirada. Lo sé. Eran las palabras de Anne Sexton en una suerte de nota de suicidio anticipada. Querido mundo, me voy porque estoy aburrido. Yo, que soy muy impaciente, me voy antes que ellos. Primer finalista de la nit. El dia 1 de maig, a l'Auditori Teatre de Call d'Atenes vam poder veure Orbital, de la companyia Farrés Brothers. Gairebé tots els nens i nenes diuen en algun moment que volen ser astronautes quan siguin grans, fins que arriba el dia que canvien d'opinió i volen ser futbolista, o metge, o mestre, o Batman, o youtuber, o l'ofici que sigui. El diumenge 2 de maig a la nau 2 de Can Oliveres es va representar Vaig ser pròsper, de la companyia Teatre Ingenu. El quart finalista d'aquesta edició es va poder veure la seva representació el dissabte 8 de maig al Teatre de Bescanó, on hi van fer una galàxia de luciérnagas del Maldà. ¡Cómo mola! Saltos, frenazos, ruedas deslizándose por el barro que nos hacían ir de un lado a otro. Éramos felices. Los tres que íbamos detrás, Álvaro, Uriol y yo. Los que iban dentro del coche, supongo que estarían hablando de trabajo. ¡Párense! ¡Bájanse del auto! Se oían lejanas esas voces, aunque los cinco encapuchados con pañuelos cubriéndoles el rostro y saltando y corriendo hacia nosotros como salvajes empuñando sus armas, estaban cada vez más cerca. Me habían separado del grupo un poco y tenía una pistola en la cabeza. Cuando me agaché para quitarme los zapatos, la pistola acompañó el movimiento de mi cuerpo hacia abajo, hasta los pies. En un acto reflejo me fui a la parte posterior de la pick-up, la zona descubierta, mi sitio desde que habíamos salido esa mañana. ¡Adentro, adentro, rápido!, clamó Pedro sin respirar. ¡Están ahí!, gritó Mau, el exguerrillero. ¡Agáchate!, me ordenó Pedro. Me incrusté en el asiento.
I el darrer finalista, el cinquè finalista, el diumenge 9 de maig al Teatre l'Aurora d'Igualada s'hi va representar Ramon, de la companyia Eòlia i Més D. Dijous passat estàvem sopant al nostre pis de Torrent de l'Olla i la Patri em va dir que volia ser mare. I jo vaig flipar molt. Però Patri, si tu no has volgut mai tenir fills, però com és que has canviat d'opinió? Me quedé pasmado y ahora no está a mi lado, sufre Ramón. Lucha por tu chica. Ho sento, Patri, però jo no vull ser pare. Suficiente, muy deficiente, insuficiente, muy deficiente, suficiente, religión notable. Religión notable. Què tal, Ramon? Com et van els assajos? Ja et queda poc per l'estrena, no? Sí. Ja em queda poc, sí. D'això, Ramon, mira, és que et volia dir que estic coneixent algú. Ah, guai! Magnífic. Doncs coneixem ja els 5 finalistes d'aquesta edició i com a reconeixement a la feina i a l'ofici el que podríem fer és cridar en Joan Roura. Joan, que podríem entregar, que no sé si ho feu aquest any, jo crec que sí, és el premi, el reconeixement a un professional. Això es fa aquest any també, l'edició d'enguany? Sí, també es fa. Bueno, sí i no, perquè normalment el premi reconeixement el fèiem a un professional que per la seva trajectòria se li donava aquest reconeixement. Aquest any hem cregut que era un any especial, que la professió en general ho ha passat prou malament i hem volgut fer una cosa diferent. Per la lluita i treball incansable durant 40 anys i concretament per al suport donat durant la crisi del sector degut a la pandèmia, aquest premi vol reconèixer especialment a l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya. Vinga, puja cap aquí. Àlex Casanovas, no sé si vols dir algunes paraules com a president de l'Associació d'Actors i Directors. Doncs que és un honor i un plaer ser el president de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya en el moment en què se li dona un premi. I a més, honestament, crec que ens ho mereixem, tota l'associació i tots els professionals per la feina que s'ha estat fent, però concretament per aquests 40 anys de trajectòria i sobretot per estar en els moments d'usos, compromesos i veure que el que fas serveix per ajudar una mica a tota aquesta gent que no té tanta sort, potser de ser tan coneguda perquè surt en una sèrie de televisió o perquè està contínuament dalt dels escenaris, sobretot a Barcelona, la gran ciutat. Un d'aquests mèrits dels Premis BBVA precisament és que ha obert tot el que és la comarca al voltant. No sé, que moltes gràcies, no ho sabia gens, és moltíssimes gràcies, un honor i un plaer. Si et sembla, coneixem els membres del jurat que són... Vols que te'l guardi jo? El Ramon Ferrer, músic i programador de l'Atlàntida, que demanem que aneu pujant a l'escenari. L'Ariadna de Guzmán, actriu i representant de l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya. La Mireia Xalà, actriu. La Laura Iglesias, representant del Festival Temporada Alta. I el Joan Roura, actor i director del Premi BBVA de Teatre. Hem de dir que aquest any el premi a la millor la millor interpretació és ex aequo, per tant hi ha 2 guanyadors. Si us sembla, podríem donar a conèixer el primer dels 2 guanyadors. Vinga, primer un, Va. Doncs el jurat del Premi BBVA de Teatre 2021 i l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya atorga la menció ex aequo a millor interpretació d'aquesta edició a Ana Alarcón pel seu treball a Una galàxia de luciérnagas. Perfecte. L'Anna
Tenim entès que l'Anna no hi pot ser presencialment, però recull el premi l'Aina Tur, que és directora i autora de l'espectacle. Avancem-vos una mica, si de cas. Això. Bueno, l'Anna Alarcón interpreta Una galàxia de luciérnagas, que és un monòleg autoficcional que he escrit i dirigit jo, i li vaig dir, Anna, quan guanyis hauré de fer uns agraïments autoficcionals, escriu-me el guió, si us plau. I me l'ha escrit i el llegiré. Aquest premi el comparteixo en tot l'equip, amb l'Aina principalment per acompanyar-me i dirigir-me en el matís de cada paraula, de cada coma, cada silenci i cada punt. Ha estat un procés preciós. Amb la Carla Tobias per saber submergir-me en el món sensorial que demana el relat. Amb el Marc per la poesia i cruesa que tenyeix l'espai. I amb el Jaume per saber posar notes i concrets meravellosos a aquest espai invisible i mental que envolta el relat. També compartir-lo amb el Maldà Pirates per haver-nos donat l'estructura perquè aquest viatge sigui possible. I per últim, que els teatres tornin a omplir-se per escoltar històries tan necessàries i, per què no, tan catàrtiques. Una abraçada i gràcies. El jurat del Premi BBVA de Teatre 2021 i l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya atorga la menció exequa a millor interpretació d'aquesta edició a Francesc Ferrer pel seu treball a Ramon. La foto... Poseu-vos, poseu-vos. Bueno, moltíssimes gràcies, em fa moltíssima il·lusió agrair al jurat del Premi BBVA i a la gent que l'ha fet possible. Realment és un espectacle que me'l sento molt proper i és per això que la primera persona que li vull agrair és a la Mar Monegal, que m'ha escrit el text i dirigit, i des del primer moment que li vaig dir que tenia ganes de fer un monòleg per explicar tota una sèrie de coses que teníem també en comú amb ella i que volíem reflectir, ha sigut un procés molt llarg d'un any on hem pogut viure dues coses molt importants, jo penso. Una, el rigor professional que hem pogut fer junts, i l'altra és compartir també una part personal i d'amistat important. Per tant, aquest procés que d'alguna manera acabi amb un premi com aquest ens fa moltíssima il·lusió. També volia dedicar molt especialment aquest premi a la meva mare, perquè a cada funció que faig d'aquest espectacle la tinc molt present i la penso des d'un lloc molt bonic, i penso que també això és important gràcies també a la sensibilitat en aquest sentit que la Mar ha reflexat en el text. Agrair també molt especialment a tota la gent de l'equip del Ramon, al Josep Galindo, a la Sala Àtrium, i aprofitar també per reivindicar des d'aquí que puguem seguir explicant aquestes històries que almenys pensem que l'equip del Ramon, que ho hem fet i ho hem creat, pensem que és necessari d'explicar, i que afortunadament puguem, després de tot això que ens ha passat, d'aquesta pandèmia, poder seguir explicant històries al teatre, i històries tan punyents com penso que és aquesta. Així que moltíssimes gràcies i un petó. Ens queda un segon premi, el tercer, a millor direcció, que no són actors, els directors, però també es mereixen alguna cosa. Vinga, Àlex, endavant. El jurat del Premi BBVA de Teatre 2021 i l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya atorga la menció a millor direcció d'aquesta edició a Marc Jornet per la seva direcció a Vaig ser pròsper, de la companyia Projecte Ingenu. La fotografia, si us voleu avançar. Exacte. Una mica més endavant. Moltes gràcies. Dirigir és una feina preciosa perquè ens permet imaginar no mentides que no són, sinó veritats que podrien ser. I això crec que ens ajuda a fer un món millor. I és una mica com m'agrada mirar això de dirigir. I, bueno, sembla que me n'he sortit una mica amb aquest espectacle. Però res del que faig no tindria sentit sense Projecte Ingenu, que és el meu espai de creació, la companyia que d'alguna manera m'ha ajudat a fer alguna cosa.
I no sé, em ve molt de gust també ser agraït amb els mestres. I tinc una gran mestra, que és la Magda Puyo, que enguany no s'ho ha passat gaire bé i que també li vull dedicar això. Moltes gràcies. Entrarem ja en la recta final de la nit, que sapigueu, els que us espereu pels canapés no n'hi ha aquest any. Aviam, la gent que van a les gales de premis, n'hi ha molts que hi van pels canapés. No tots, però hi ha un tant per cent, no ens hem d'enganyar. I aquest any ho haureu de fer diferent, els que ens mireu des de casa, foteu una llet amb galetes, el que sigui, no té tant glamour, però escolta, uns carquinyolis, o els carquinyolis, si els deixeu 10 hores amb la llet, també us els podreu menjar. Sí, bons els carquinyolis, és una cosa molt bons. I tous, sobretot, molt tous. Una cosa que qualsevol país una mica desenvolupat ho cardarien a la bessura, però aquí no, aquí ens ho mengem. Sí, no. Saben per què van bé els carquinyolis? Si mai tenen un forat a la paret, carquinyoli primer. Entaforeu tot de carquinyolis i macilleu després. Ara queda una paret mestra, paret valenta, no la podreu cardar mai més a terra. El monestir de Ripoll és tot fet de carquinyolis, allò. Molt bons, sí. Tota la reposteria catalana en general, podem estar molt orgullosos, coneguda arreu del món, vull dir, no sé si heu trobat mai viatges i de seguida t'ho diuen, Barcelona, Messi, carquinyolis, Pa de pessic, també, jo soc d'aquí, d'Osona, aquí és típic el pa de pessic, molt bo el pa de pessic, passa bé el pa de pessic. Ho recomanen els metges a l'estiu, provi-ho a les 12 del migdia, ple sol, sense aigua, una mica pa de pessic. Me'n recordo una vegada que berenàvem amb un amic meu, estàvem allà al pantano de Sau i això, vam anar a passejar un rato, menjava pa de pessic i n'hi va caure una terra, va xupar l'aigua de tot el pantano, va quedar un pa de pessic així gros, ni una gota d'aigua enlloc, fins els fonaments del campanar es veien. Molt bo, sí, pa de pessic, carquinyolis, no porteu pas un tiramisú. Ah, quin fàstic! Colant de xocolata, vomito aquí mateix, no ho vull ni veure. No porteu, com es diu aquella merda, porteu pets de monja. Oh, que passi un tràiler de pets de monja. Els melindros també. Ai, els melindros no sé què tenen, però jo sé el que no tenen, gust. Galetes Birba també, molt bones, galetes Birba. Sí, no? Galetes Birba sí. Bones galetes Birba, no? Ah, cony. I diferents d'un any per l'altre, com les van... M'agradaria conèixer el departamento de I+D de Galetes Birba. Veus aquells beneits allà a Barcelona cada any pel Mobile World Congress anar-se trencant el cap a veure què collons inventen per fer calés i mentrestant a Camprodon 11 galetes, 11, no en van fer ni 12 els malparits, 11 galetes, la mateixa caixa, aquella allà una groga, no toqui res, no toqui res, no toqui res. 125 anys d'història, multimilionaris a Camprodon. En fi, Jaume Ribera, vosaltres com a fundació organitzeu i coorganitzeu 8 premis culturals a tot Catalunya. Què es pretén amb l'impuls d'aquests premis? Doncs bé, avui en veiem un d'aquests 8, és, com dèieu, el 21a vegada que ho fem, i la idea és, en aquest premi, en molts dels altres també, és identificar el talent que tenim en aquest país, ajudar-lo a créixer, portar-lo a llocs on pot lluir i que es vagin transformant en els professionals que avui també tenim en el nostre país. El reconeixement que hem donat avui a l'Associació d'actors i directors professionals de Catalunya també és per tot el que han impulsat durant tots aquests anys i ens agrada també estar al costat d'ells per anar empenyent aquest país que té tants bons actors però també té molta gent que té moltes ganes d'anar a teatre. I espero que després d'aquesta onada que estem tenint ara ens puguem treure les mascaretes, ens puguem sentar tots plegats i puguem disfrutar d'aquestes obres que avui veiem aquí. Daniel Guardiola, director de Zona Osona de BBVA. Des de BBVA fa 21 anys, és la 21a edició d'aquests premis. Per què el teatre, exactament? Bueno, bé, BBVA està compromès amb la cultura, amb totes les seves expressions, perquè la cultura considerem que és absolutament imprescindible per créixer tant individualment com col·lectivament. La cultura és un patrimoni i, com a tal, entre tots, l'hem de preservar, l'hem d'impulsar, l'hem de cuidar i nosaltres posem el nostre granet de sorra impulsant i cuidant el teatre, les expressions creatives teatrals i després les portem per tot el territori.
Bé, doncs ja fa molts anys del vincle que tenim establert amb aquest premi, que ja es pot dir que és històric i que està plenament consolidat. Li tenim perquè, vaja, un de les persones del nostre equip de programació, en aquest cas en Ramon, però a vegades també la Marta, formen part del jurat, per tant, això ja és un lligam molt íntim, però també pel que deies tu, no? És a dir, acollir aquest acte de lliurament dels premis per nosaltres és establir una complicitat més enllà del que ens pertoca com a línia general d'un equipament com l'Atlàntida. Ens toca fer exhibició de les arts escèniques, de la música, de tot tipus d'espectacles, obtenir la màxima repercussió social. Però més enllà d'això, que és la nostra principal funció, també pensem que hem de ser còmplices de l'impuls de la creació, de la creativitat, donar suport al sector en això, en els nous creadors, en les noves creadores, en els nous formats també, que crec que aquí s'ha vist molt clarament que hi ha molt d'això. I per tant, si des de l'Atlàntida podem també estar al costat i col·laborar en aquest aspecte de donar suport a la creació i a la producció, doncs ens satisfà molt poder-ho fer. Arriba el moment culminant de la nit. L'encarregat de dir qui és el guanyador del Premi BBVA d'enguany és el senyor Daniel Guardiola, director de zona Osona de BBVA. Per la valentia i el risc d'una posada en escena atrevida i complexa. Un treball escènic amb precisió i coordinació i un fil dramatúrgic soterrat que traspua estèticament al llarg de tota l'obra. L'obra guanyadora del Premi BBVA de Teatre 2021 és Vaig ser pròsper, de la companyia Projecte Ingenu. Els entrega el premi el senyor Jaume Rivera, president de la Fundació Antigues Caixes Catalanes. Felicitats. Enhorabona. Moltes felicitats. Moltes gràcies. I disfruteu molt. Nosaltres també. Si us poseu cap aquí, farem la fotografia oficial dels guanyadors. Els 20.000 eurets, l'estatueta de ferro, que ja en val uns 20.000 també. Bé, primer de tot agrair els premis, al jurat i sobretot a tota la companyia, que avui només som 3, però som uns quants més que avui no han pogut venir, perquè Vaig ser pròsper és com la nostra obra mare, per dir-ho d'alguna manera, és la que ens estimem més, és la que ens va fer donar un pas endavant en la nostra estètica i en la nostra manera de veure el teatre. És una obra que vam estar un any i mig creant, vull dir que és com el nostre bebè petit, i que avui s'hagi reconegut això ens fa profundament feliços. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. Fantàstic. Enhorabona. Porta-t'ho a la butxaca. I això s'acaba, arribem al final de la gala d'enguany, sense recordar abans i donar un agraïment sincer també a la gent que ho ha fet possible, a la Fundació Antigues Caixes Catalanes, al BBVA, a l'Associació d'Actors i Directors Professionals de Catalunya, a la Fundació Antiga Caixa Manlleu i a l'Atlàntida per la seva col·laboració. Res més per part meva, gràcies per aguantar-me aquesta estoneta i als que ens miràveu des de casa, doncs gràcies per connectar-vos també. Salut, molta salut i teatre, molt de teatre per molts anys, perquè que no ens torni a passar el que ens ha passat i que puguem sortir aquest estiu a riure i a gaudir d'això tan bonic que tenim el gust de poder fer. Gràcies, bona nit, salut i teatre.